Els infants amb discapacitat es caracteritzen, entre altres coses, per unes dificultats motrius importantíssimes, que el que fan és, per una entrada, tenen dificultats per moure's i moure's cap a on ells volen, i per l'altra banda és dificultat per mantenir el seu cos en postures més estàtiques, més quietes, com pot ser estar assegut o estar de peu, que vol dir mantenir-se de peu o mantenir-se assegut. D'acord? Una mica que els diferents productes de suport que hi ha, els bipedestadors, les cadires, etc., el que busquen és compensar aquestes dificultats motrius, que en aquest cas s'expressen en dificultats de controlar el seu cos, de control postural, que se'n diuen. Així, si els ensenyem i no els donem cap mena de suport o al mínim, les dificultats són importants per controlar els diferents segments del seu cos, en el seu cas el cap, el tronc i fins i tot la pelvis. Quan nosaltres triem un producte de suport o quan triem una cadira interior, justament el que fem és proporcionar-li a la criatura de forma externa aquests controls posturals que el que fan és compensar aquests dèficits posturals que no pot dur a terme el propi sistema nerviós, que està afectat. Si ara anem a seure en un d'aquests sistemes de posicionament, com és el cas de la cadira d'interior, seiem. Observem que amb les mínimes subjeccions i controls posturals de la cadira, el cos ja s'estabilitza. Però tot i això, ens podem trobar que necessitem diferents elements per controlar aquesta postura. I un d'ells, lògicament, és el peto que ens aguantarà aquest tronc, perquè en el seu cas la tendència és d'anar cap endavant. Un cop el tenim assegut, ens podem trobar que el cap l'anirà aixecant, l'anirà deixant caure, però fixem-nos com les nostres mans desapareixen i la cadira té els diferents elements necessaris perquè ella pugui estar asseguda. Que si ho comparem amb quan estàvem estirats al terra, doncs l'estabilitat és màxima. Per una banda tenim un tac que el que ens permet és separar les cames i tenir més estabilitat a nivell de cuixes. Tenim uns controls laterals de tronc que el que fan és donar-nos estabilitat en el tronc perquè no se'ns en vagi cap a un costat i cap a l'altre. Tenim aquest peto que el que fa és aguantar-nos el pit i que el cos no se'n vagi endavant. I alhora aquest peto ens dona estabilitat dels ombros per evitar que els ombros se'n vagin endavant i el cap enrere, i per la part de baix ens estabilitza en certa mesura el que és la pelvis. I lògicament, amb dificultat de control de cap, el que necessitem és un capçal per, en el cas que no hi hagi gens de control de cap, la criatura pugui recolzar aquest cap en el capçal, o en el seu cas, que el cap una mica el va pujant i baixant, el que li dona és un tope posterior que li evita que aquest cap se'n vagi cap enrere i faci una hiperextensió. Tenint en compte aquests infants amb la discapacitat que tenen, i tenint en compte que asseguts serà el posicionament més habitual al seu dia a dia i on duran a terme les diferents activitats, ja sigui d'aula, d'alimentació, de comunicació, de passeig, perquè això és una cadira interior, perquè hi ha cotxets adaptats pel carrer amb els mateixos elements, és molt important tenir-los ben asseguts i tenir el material necessari perquè puguin estar ben asseguts. I per acabar, com que ho podem transformar en un espai de treball, hi podem posar una taula per tal que es puguin dur a terme les diferents activitats d'aula o els diferents jocs que se'ls hi puguin.